La convocatòria de vaga dels taxistes de Barcelona i l'àrea metropolitana també afecta Terrassa, on els conductors s'han sumat a la protesta. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha suspès cautelarment el reglament d'àmbit metropolità que blindava la proporció de llicències de vehicles de lloguer amb conductor, és a dir, de les plataformes Cabify i Uber, en una per cada 30 taxis. La suspensió ha arribat arran d'un recurs interposat pel Ministeri de Foment que entén que envaeix competències estatals. Això ha aixecat les protestes dels taxistes que han convocat una aturada de 48 hores que durarà aquest dimecres i dijous. A Barcelona, la vaga està sent força agressiva, ja que ha començat sense serveis mínims, com si havia passat altres vegades quan hi havia hagut taxis gratuïts per desplaçaments a hospitals per persones amb mobilitat reduïda o que necessiten una operació. A Terrassa, segons fonts del taxi, sí que hi ha serveis mínims. Un 10% de la flota, d'aproximadament un centenar de llicències que hi ha a la ciutat, estan de servei. Els taxistes no descarten un tercer dia d'aturades a l'aeroport.